Lleca Garreres, s'ha fet tota la nota, avui vingam a dinar a Raucell. Vingam perquè anem a fer una saga de paella valenciana i on, per la nostra opinió, humilment, us puga menjar la millor paella valenciana. Deixeu comentaris on vulgueu que anem a provar-les. Hem vingut així exclusivament perquè la meva dona se queda, quan soparem l'altra volta també, digui, posarem a menjar paella i mirarem molt el preu, pues 7 euros la ració, que està molt bé, i pues anem a vindre així. Pues el primer plat que hem demanat és unes gambes a l'ajillo, mireu. I anem a provar-les, porta llet. És gamba roja? I xuri que sí, el coloret que té és de gamba roja, Ostres, qué sabor. Tan carnoses, Después quedó la guindilleta, ¿no? La guindilleta, claro, gambes al ajillo i la llet, en la minet ese. Però estan... Jo no he provat més bones en ma vida, Mireu, però són gambes de veres, Mireu que cacho gamba. Això és una gamba de veres. Per el preu que tenen, 7 euros la ració. Me parece estar regalat, ¿no? Mare meua, com estan? Se fan en la boca, Sí, no, que se nota el sabor, la carnosita que tenen. Nos pareix car, però per ahir te l'estan cobrant igual o més cares. I són d'estos congelats igual. Exacte, no valen res, Mireu que gamba, O sigui, així no van en tonteries, Que gamba, La gamba, però val la pena pagar-ho, Que bones. Hem de sucar un poc de pa, Un poc de pa per sucar, no el calder. Les gambes estan bones, però el caldo... El caldo és altre nom. Mare meua, senyor. Això te menges mitja Viena, És un pla de 10, Així tot ho fan bo, Sabor, estan carnosetos, estan jugoses... No pica per no sé si, Exacte. Que moltes voltes li han puesto que piquen i no hi ha manera de menjar-te-les. Sí. És altre nom, Són els vieires en un ajillo. En una vinagreta. Això és una vinagreta. Anem a provar-les, no, carinyo? Són vieires. Vieira. Se nota enseguida. I com diferencies una vieira? Mira, sobretot La això. veritat és que això no necessita presentació, La vieira, no, la zamburinya, això no és rosat. Per exemple, veu que és de color ataronjat. Sí. ¿Vale? La que es la zamburiña es en color gris. Aparte es menos carnosa, es muy chicoteta. Después la orella es de una orella, no de dos. Si de una orella a otra orella, se queda china, tallada. Queda una orella. Y después, así, no sé, ahora cuando se la mencioné, os enseñaré, es color negra. ¿Sabes o no? De color negre. És un altre color. Això és vieira. Està despegada, ¿No? Està despegada i tot, Ai, que bona. Si voleu, Això d'un mos, no? Sí, però jo vaig a menjar-me 2 mossos, perquè jo en un mos... Bo. Hòstia. El millor que m'hem provat en la vida. Super carnosa, Jo les que millor que he provat en la vida, I el calder com està? Porta un poc de carloteta, ¿no? Pareix. Un poc de cebeta en el ajillo, ¿no? Que bona. El millor que he provat en la vida. M'han encantat. Se venden más de més puestos Sí, y como así no, però igual perquè no han demanat vieires. No, sí, claro, sí. Vieires? En vieires, sí. Espectacle, Están de locos. No necessita... O sea, ja... Jo no he provat tan bones, la ve. Jo no sé perquè per ahí quan les proves es queden les llenadures, a pel masaes. No, guau, estes estan... No sé, estan supercarnos, se les fan en la boca. Melosetes... Altre nom. Jo no ho sé, altre nom. Molt bones, molt bones. Perquè Chuen també en el producte té tanta qualitat. Sí, és molta qualitat. Jo te ho dic que... No fa falta adornar-lo, perquè en si el producte ja parla per si a soles. Us recomano molt que vingueu així, però molt, La veritat Jo crec que és el millor un puesto. I l'últim plat que hem demanat, antes de la paella,
uns boquerons al ajillo. Són boquerons fregits, pareix, no? Al ajillo són fregits, claro. Però, a veure com estan, En Hi van, ha mira. quantitat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. N'hi ha 13. A veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 n'hi ha. Anem a provar-los, va. Ara que el boquero, cuidado que té molta espina, Anem a provar-los. No, això és de menjar tot, No, que té espina, mi amor. Cuidado la espina. Ah, sí, té una espineta. Mira que bon. A ver. Me encanten, Cari. La Mira la espineta. espina, ¿veus? Sí, espineta. L'espina i soles, Ai, com es fan. Què tens que dir del plat? Estan bons, però m'agrada més la gamba a l'ajillo. Però estan molt bons, És que la gamba té més sabor. Jo estan molt bons, Estan... Fem cas, obrir-lo així. És un peix blau. Que tindrien que menjar-ne perquè Molt té més. molt d'omega 3. Però, Cari, mira, fem cas, Cari. Mira, freixina en el caldet, fem cas. En el caldet. Pues a mi m'encanten, Ai, ai, ai. Està molt bons, Que bon. Mireu, estan... L'han llevat el cap, l'espina la té, l'han llevat les tripes Que bo. i l'han fet així, l'han fregit un poquet. Però estan de locos, Ja ho deixeu en comentaris on voleu que anem. I si puguem anar, També, a veure, que siga un puesto assequible. assequible. No mos- O sea, s'han tret ara la paella valenciana i n'hi ha que dir que és d'editet, altra cosa molt important, que porta, o sigui, havent comptat 11 trossos de carn, és una barbaritat. Normalment fiquen per dir 3 trossets i prou. Molta batxoqueta, Molta batxoqueta, porta també romero i està d'editet, Anem a provar-la. Que tindrà socarrat o no? A veure, anem a provar. Anem a provar-la. El socarra no porta. No. Ai, No em porta. Socarrar no em porta, ja s'ho heu que dit. pena. Anem a Està provar-la. bullint, cuidao. Està bullint, El sabor està... Sí? Mare de Déu, s'han parat. De sabor és... Té un sabor... No tiene socarrat, però té un sabor... Prova-la i veuràs. Espera que se atempere un poquet. Ai, vaig agarrar el fetxet, que m'agrada molt el fetxet. Té un sabor de por, Socarrat té cas, li falta un poquet per socarrat, que llàstima. Però el sabor està... Prova-la, cariño, se pot menjar. Prova i veuràs el sabor que té. El sabor és increïble. El sabor és... massa. El sabor és... El sabor és... Uau. Mare meua. La verdura M'encanta. està un poquet ardent, però quan t'apenen... Serà el millor país d'haver menjat, De sabor. No tindrà Mare socarrat. meua, que bona. Socarrat no tindrà, però de sabor és... Uau. I el gra de l'arròs està duret. La batxoqueta... A veure, no té socarrat, però està... La batxoqueta no serà roxet o batxoqueta, no sé el que serà, perquè així sí que no ho sé jo a distingir-ho. El garrofó és de cella negra, Si l'haguérem deixat, no sé, un poc més, un minut, 2 minuts. el socarrat, Que bona, el per favor. garrofó de cella negra, se nota. Que bona. Mireu. Molt bona,
no se desfà, no és congelat, hi ha que dir-ho tot, perquè quan es congela se desfà. Vale, y te gusta del romero. La carn està molt ben, lo que és la carn està, M'agrada molt, la carn està molt ben sofregideta, que això és el que dona sabor. Uau, carinyo. Que bona, per favor. Molt bona. Socarrania per costaeix. Ja veus? El que és... Els costeixen els socarrats. Sí. Ai, li canvia el sabor, per costaeix, per així, per costaeix no per la vora, millor dit. El socarraet. Ai, que bona. Jo? Molt bona. L'únic, Miguel, M'encanta. socarraet. Té per ball. El telefonet, però de sabor, Uau. molt bona, Miguel. Que és rocheta o és batxoqueta? Una xuqueta, el que passa és que el garrofó sí que és fresc. Sí, això m'ha donat compte, és aquella negra, no? Això sí m'ha donat compte jo per la... Sí. És que estos fan, el diumenge fan molt. Sí, Fan duro, fan una animalada. pues li No, falta però l'únic... En que estiga Està molt bona. acceptable, jo ja tinc. No. Més que acceptable. I a part que és molta carn. Sí, li fica que molt grupo, li fica molta casa que tinga sabor. Perquè normalment per el puesto fiquen 2, 3 trossets, no, Miguel? I així n'han ficat 11 o 12 ben compte amb vosaltres. Està boníssima. Però, Miguel, està molt bona. Miguel. Pues anem a valorar-la. Dir-la al 10. I jo vaig a valorar-la i me va donar també la valorada. Jo vaig a dir, sobretot, que porta 12 trossos de carn. Això és una exageració. Normalment, tot el puesto fiquen 3 trossets, serien 6 i porta 12. Altra cosa, punt de favor que té, que la carn està molt ben sofregida, amb molt poc de foc, això és el que li dona molt de sabor. Altra cosa també important, porta garrofó tendre de cella negra, que això, oblideu-se, que és molt raro que la tinga la paella. Porta batxoqueta, sí, porta batxoqueta, m'ha dit Miguel, no porta rochete. I el gra d'arròs està molt ben fet, està ardent, està com toca, el sabor és de locos. I altra cosa, és igual d'important que porte de carn que de verdura, La verdura pareix que no, però dona molt de sabor. Després tenia per les vores i tenia un poc de socarraet, però per mi no em portava. Jo així a la nota li fiqué, un 8,75, li vaig a ficar-li jo. Tu, carinyo, Jo, un 9,5. què és el que Un més t'ha 9,5 agradat? Perquè El socarrat no ha tingut, perquè si haguera tingut, és una paella de 10. Sí, El sabor, com si estiguera feta llenya, no està el saborice de la... Com si estiguera feta llenya, té poc d'arròs, de ditet, l'arròs està sencer. El garrofó està boníssim, la batxoqueta tendreta, després lo ben feta que està la carn. Que se nota que està super... està molt de temps fent-la poquet a poquet. Està amb carinyo, sofregida, poc de foc. Està super tendreta, m'ha encantat. Si haguera tingut el socarrat ja era Jo, mira, tornaré, de 10 i a 7 euros la ració, No, i lo Tinc de més vindre. bonic és el preu. tinc de dir a 7 euros la ració, ja trobar-ho ja no és això. El servici que tens és molt important, Servici és un servici de 10, estan damunt de tu, qualsevol cosa, el que siga, te fan cas, venen, te diuen la paella com la vols, si la vols empatar, si la vols al mig, centro, com la vols, pues està molt bona, el servici que tenen així, després la taula de mantell, servilleta de tela, tot això influeix. Molt bona. Pues mireu, acabem el dinar con Déu mana, amb un cremaet i Un cremaet com? con Déu mana, què diu? De categoria. I un xupito de mistela. Un xin-xin, va. Anem a provar com està la mistela. Ai, pues està molt bona. Està bona. No t'agrada per què? Sí, està bona.
Està molt bona. I anem a veure la cremaeta, a veure. Cremaet porta... Mira, porta canella. A veure, és que el senyor Ducan, ella un cremaet. Hemos puesto no la fiquen, ja t'ho dic, no. Porta també llima, mireu, porta el granet de cafè, ho porta tot, Ho porta tot. Hemos puesto no ho fiquen tot, ho fan en tot xunt i després ja ho fiquen. I està bullint, anem a provar-lo. Està molt bo. Prova-lo, carinyo, veuràs. Vale, va. L'experta en cremaets. Experta en cremaet, a veure què diu la meva dona. Ai, la meua dona. I què? ¿L'anillo pa cuándo? Prova-lo, cari. Uau, que bo. Se nota molts matisos de la canella. Crec que me demanaré un altre cremaet. Se nota molt els matisos de la canella. El llimó també se nota molt. Sobretot se nota molt la canella. La canella, sobretot lo que se nota. La meva dona és loca de la canella. Loca, loca. Loca. La canella ja saps. Dona chispiti. Sense tint, dona. La canella. Pues ha vingut així ja dolorosa. 78,50 ha costat tot. Val? Mireu, el boquer uns 14 euros, la paella 16, que són per dos, són 32, les gambes al ajillo 16 euros, el pa 4 euros, 2 copes de vi blanc 8 euros i una copa de vi tinto 4,50. 78,50. Preu qualitat, a que sí, carinyo? Molt bé. Molt bé, molt bé. Ah, nos han regalat, nos han recordat dir-ho-sé, lo que és la vieira, ¿no? I el cremaeta. I el chupito mistela i nos ha regalat. ¿Val? Mireu el compte. I per què ho vegeu? Pues res, que preu qualitat, jo crec que este és el puesto millor que n'hi ha. Ah, sí, carinyo? Molt bé. Per mi és el millor puesto que n'hi ha, però M'agrada molt. és molta diferència, servici... Vens a casa. No és una passada vindre així. Jo recomano a tot el món que vingueu així. No fallareu. L'atenció és molt bona. Tot molt bé. Són uns professionals. Jo te dic una cosa, que no és un puesto per a vindre tots els dies. Això no cal dir-ho, cert, perquè no és un puesto per a vindre tots els dies. Però si voleu vindre algun dia per quedar bé, així no aneu a fallar en la santa vida. Això de negocis, que vulgueu fer a algú, vull dur a ta mare, un cumpleany, jo què sé, qualsevol cosa, així no fallareu mai a la vida. Pues res, no us oblideu subscriure's i, perdoneu, vaig a ser un poc pesat, però ho torno a dir, deixeu en comentaris on vulgueu que vaig a provar la paella. Anem. Què? Anem. Com anem a menjar la paella. No oblideu subscriure-vos al canal, donar-li like. Adeu. Nos veiem en els pròxims vídeos. Adeu.